Des de l'any 1991, en arribar l'últim cap de setmana de setembre, Sant Padó transforma el seu casc històric en un bullici de parades per donar la benvinguda a la Fira de Sant Miquel. Al llarg d'aquests dies es poden sentir les olors que transmeten les parades de productes naturals i ecològics, entretenir-se amb les mostres musicals i artístiques, veure com s'omplen de colors els carrers del poble i gaudir de la gastronomia, que també està molt present al llarg dels dies que ocupa l'activitat de la fira. Realment hem volgut buscar, hem volgut programar una fira que abarqui totes les edats i totes les sensibilitats del poble i realment doncs, la mostra que tenim avui doncs, és que la gent doncs, té ganes de fira i té ganes de sortir al carrer i té ganes de tornar doncs, un altre cop a la normalitat, com més ràpid millor. La fira realment és una fira històrica que té que data de l'any 1190, vol dir que és una fira molt antiga, l'únic el format que tenim ara doncs, és aquesta, doncs, la 37a edició. Funcionant la fira, primer contents de que s'hagi pogut fer, per tant, amb aquest aspecte ja el donem com un èxit, no? El fet que s'hagi pogut recuperar la fira com més habitualment, l'any passat només va poder ser amb el comerç local i amb un format molt reduït, per tant, penso que ja només el fet de que s'hagi pogut fer fira i s'hagin pogut fer activitats paral·leles ja podem donar com per un èxit, no? I tot i això, totes les activitats que s'han fet de moment, doncs, totes amb molta afluència de públic, totes plenes, la gent ha respost molt bé, les entitats tenen ganes de col·laborar, per tant, d'entrada, no podem dir res més que estar molt contents i fer una valoració molt positiva. Encara dins de la pandèmia aquesta que ens limita una mica les cercaviles i les trobades més, amb més gegants, però aquest any hem pogut agrupar una bona colla de gegants i gegantots. Thank you.
concreto la 37a trobada Gegants i Grallers. És la consecutiva, són 37 anys seguits, però aquest any, tant, igual que l'any anterior, a causa de la pandèmia de la Covid-19, doncs, l'hem vist molt reduïda i molt restringida. Normalment érem unes 10 colles, 11, i aquest any tan sols érem 3 i la de les escoles. Veiem que estem molt limitats perquè es diu que sí a moltes altres activitats culturals i el que és les cercaviles de gegants encara estan anul·lades, que és l'essència del món geganter. Ja no tant el ball, sinó la festa i la gresca pel mig del carrer. Els bous de foc el que fem és mantenir una tradició que en aquest cas, si bé avui commemorem el 40è aniversari que es va recuperar i que per tant fa 40 anys que més o menys cada any s'ha vingut celebrant un correfoc a Sant Padó a partir de la idea dels bous de foc, d'uns bous que treuen foc, tot i així aquesta idea, aquest concepte d'un bou que escup foc no ve de 40 anys, sinó que ve de com a mínim un segle que tinguem documentat enrere i per tant el que fem avui és mantenir aquesta tradició de tenir bous de foc que per tant escupen foc i persegueixen a la gent pel carrer. És el bou, de fet, que dona nom, que dona origen a aquesta tradició que situem, com a mínim, des de fa més de 100 anys enrere i que era un bou de llauna amb carro. I per tant, nosaltres el que hem fet el 2019, quan el vam recuperar, el vam intentar recuperar com a tal, el que vam fer va ser agafar els elements particulars, això, les rodes, el fet que era de llauna, de llautó, això ho sabíem perquè s'ha documentat i nosaltres el que hem fet és agafar aquests elements propis d'aquest bou històric tradicional i portar-los a una imatgeria més pròpia actual, també no està fet de llauna, sinó que està fet de fibra de vidre, de manera que es pugui portar amb més facilitat. Thank you.
trobada de puntes que venen de diferents llocs d'aquí, del Bages i de fora. Jo sóc de Talamanca. Elles, les convidades que són de Martorell, hi ha de Navarcles, hi ha de Santpedor, de diferents llocs d'aquí. Llavors ens trobem i fent puntes és una manera de trobar grans, joves, és una tradició, és una manera de fer exercici amb les mans que a les persones grans els hi va molt bé, es fa treballar la memòria, uns en saben més, els altres en saben menys, per desgràcia a la joventut s'hauria de poder estivar perquè poguessin fer-ho, però bueno, mica en mica es va fer. Són les 11 del matí, benvinguts un any més a la Fira de Sant Miquel, a la Fira de Santpedor, últim cap de setmana de setembre, per tant toca vestir el poble amb paradetes i tornar a sortir de la ràdio a la plaça. Satisfacció enorme, molt, molt, molt gran, perquè gairebé després de 2 anys hem pogut tornar a fer castells, que és el que estàvem habituats contínuament. I bé, se'ns ha fet molt llarga l'espera, però com et dic, tornar després de gairebé 2 anys, veure la colla viva, la gent amb ganes, la canalla molt motivada, doncs, tot i que costarà molt el que ens ve per davant, estem molt, molt, molt il·lusionats i molt contents.